Ostres, que fort, que m'he pixat tota. Què vols dir? A sobre? Bueno, pels cantons. Vas depilada. Sí. Que ho saps? Bé, perquè quan tens pèls, El pipí segueix com un camí. Ah, sí? No ho sabia, això. és que no es depila gaire. Que sí, que jo em depilo com a mínim un cop al mes. O cada 2, com a molt. Què tu fas, tota? No, dona, no, tota no. Avui m'he fet el cul, per exemple. Sí. Voleu veure? Sí! Sí? A veure què tal, no sé. Cutícula anal primerenca. Puc tocar? You give it